és l'absis, i una paret. El que passa que abans d'ensorrar-se hi havia un retaule que el van retirar, que el van posar a l'església del poble, i al treure el retaule van sortir unes pintures romàniques a darrere. Ostres! I llavors van fer una cobertura d'emergència per resguardar-les, i llavors va estar derruït, va estar abandonat des del 1940 fins al 1975. Vale. Eso que me capaz del Mansor se la van carregar. Després al segle XI la van tornar a refer i de més. I ara és una casa rural. I aquí, a la capella que tenen, ara és un menjador. Què és això? O sigui que, veus, quin menjador, pots dinar aquí en una capella. De Castell. I segons aquest document, que es diu que se guarda la corona d'Aragó, es veu que aquí hi havia hagut un vestir, una torre de fusta, que hi ha aquí 18 o 20 forats en tot això, rodons, que és on hi havia els enganxos. Si aquí només cal que treguis el telèfon. El Ramon, només té que treure el Ramon. Cuidado amb el lloro, perillós. Que estan de broma. Tenen bon humor. Loro que leo. Per la manyosa.
I no van trobar res. Bueno, sempre troben alguna... A tu t'agrada, no?